Bé, avui dimarts 14 estem disposats a anar al... Anem a Sibons de Corones. Anem a acampar allí i la idea és fer esta espra el Aragüell i demà matí fer l'Aneto, o al revés, no ho sabem encara. Després vegem l'oratge, si n'hi ha núvols, igual fem Aneto o... No ho sé, ja veurem. Hem pujat a aquesta pisteta en autobús, no és molt tètic, però bueno. I ara ja, vegeu està avall, ahí està el refugi de Corones i per ahí ja cap amunt. Vale. Després xerrem. Ale... Vegeu, hem muntat ja el campament, així als peus de l'Aneto, que és aquest cim d'ahir. Està Francis ahí parlant, que així n'hi ha cobertura. No, no n'hi ha. No n'hi ha? Doncs ahí darrere sí. Estava eliminant fotos per veure si... I res, ahí tenim la tenda, ha cabut ahí, a veurem. I ara la idea és anar a fer aquest cim d'ahir. Pujar per ahí i per ahí per a dalt. Un parell d'hores, pujar i baixar, a veurem. I això és la idea d'ara. I després ja vindrà a la tenda a descansar ja fins demà, que a les 6 del matí marxem cap ahí. Cuidado. Una grimpaeta ahí sense motxilà. Ja, però la motxilla és la motxilla, No sé si me agarra aire. Mira. Aquí. Tingueu. Això són les maladetes. Això és d'ahir. Justament també per dalt del núvol. No. Tingueu l'Aneto. Mira, el llac inferior, el superior i el mitjà i l'inferior, i el superior. Veieu? Els tres llacs. No sé què donen bé, no? Sí. La tenda no se veu. Però nosaltres estem al mig. Nosaltres estem al Ah, mig. sí que se veu. Verdeta. Nosaltres m'ho anem ahí dalt. Queden 130 metres de desnivell. Des de... Quina hora és? 4 i mitja? Una hora. Són les 4 i mitja i hem tardat una hora des de... Des de l'Ibon mig de Coronas. Hasta el cim de l'Aragüell. 1040 metres. Sí. Un xicotet assaig per lo de demà. Home, un assaig serio. Francis. Sí, sí. Però bé, Però només per les vistes ja valia la pena. I sabeu l'Aneto ahir? Sí? Si m'ha de pas, no vegem. Veig que des d'ací se veu hasta la creu, eh? La veritat que hi ha unes vistes impressionants. Impressionants.
Com sempre, la cara francesa en gols, com sempre. Vinga. Vinga, Mourinho. Mourinho. Jaca. Ja hem arribat així al llac mitjà de Corones, que és espectacular. Ara Francis i Pablo volen banyar-se els peuets, jo no crec. Allí tindrem el campament base, on està la tenda. La veritat que fa un dia espectacular, no fa aire, fa una calor de por. I res. Demà matí, quan mos alcem i a cara amunt, ja parlarem. Ai. Vale. Què? Està marcat. Què tal, Francis? Clava, clava. Eso es. Vale, Pablo, ara tindràs d'anar a la dreta i després la canal a l'esquerra, i així amb el coll. A la dreta i després a l'esquerra. 10 metres a la dreta i després a l'esquerra, i així amb el coll. Ja està. Francis, per la dreta era més fàcil. No et fer fàcil per ahí. Per la dreta. Ja. I ahí té que ser a l'esquerra.
paso de Mahoma. Per tercera vegada en la meva vida. Claro, perquè només ha vingut una volta. Claro, però... tens que anar i tens que tornar. No? Això és la repiseta. Veus? Sí. Vai. Una vegada arribes d'allà dalt, home, jo possiblement pots posar per tant. Sí, ara per la pedra eixa. Tranquil·litat, no hi ha pressa. Sí, per ahí, per eixes pedres. Tira. Ahí, els peus ahí. Els peus ahí. No te poses nerviós que no passa res. Ahí. Ahí estàs bé. Tira't amunt. I ara, tira't un poquet per la dreta i ahí tens un gosso per veure el peu, a la dreta. Ahí. Perdó, a l'esquerra. El més complicat està passant. Y la misma apenas está en la tabla y ya está. Ara per ahí pel canal de la dreta, per ahí per on vas, per ahí per a dalt. Tranquil que no passa res, hi ha bons regarres i la pedra és bona. Francis. Molta adrenalina ha soltat ahir, Ho ha dit? Claro.
una volta en la vida aquí. I el Vinyamar perdut, el Posseig, el Perineo, els Blancs, els Meravides, el Vila. Buenos días. Pas de Mahoma. Bueno, estic molt emocionat i emocionat molt en el cim. Però això és una fallera. Un fallero si a cas. Un fallero si a cas. I bé, hem eixit amb uns companys que anirien així de Tortosa a les 6 del matí i Per ahir. per ahir per la Morrena està i després ja crampons fins al coll i el coll Pablo ens ha guiat molt bé, ahir una trepadeta bona i a l'altra banda ja el glaciar cap amunt, que estava prou bo de neu, quasi ja a les faldes de l'antecima. I després la trepadeta del Puente de Mahoma, que Pablo i Tito m'han guiat molt bé, aunque algun petet he soltat, i això, i dalt ja l'explosió. I ara ja arreplegant el campament per baixar cap avall al refugi de Corones. Anem una hora i 10 per ahir, una hora i quart. I bé, molt content del cim que han fet. Adéu!